Pilar, les filles s'acaben de subjectar-se del Pilar per el quart de sabó que va endavant, quin col·locat, per saludar amb ell el que era la primera. Sí, la cosa està bé, el donen per la primera per tant intent vàlid. I el bé tampoc és millor de les seves característiques. 4 de carregat, la sisena del Pilar.